Pares Normals sorgeix d'una voluntat que teníem de fer un musical des de feia molt i molt de temps. El teatre, el cinema, la interpretació sempre ens ha agradat moltíssim, ens ha interessat i teníem al cap que de seguida que poguéssim volíem crear una obra de ficció amb diàlegs, on barrejar cançons, explicar una història, doncs en comptes de fer-ho en 3 minuts i mig o 4, doncs fer-ho amb una hora i mitja, intentar entrar en el gènere del musical i fer una cosa xula. Llavors era un vell somni que teníem i que volíem complir. El procés de creació s'assembla al d'un disc en molts aspectes, requereix molta preparació. El que passa és que un musical potser és bastant més gran perquè requereix un treball d'equip a molts nivells. Nosaltres fèiem amb el guió, les cançons, amb Marc Artigau, però llavors hi havia tota una sèrie de coses que funcionaven en paral·lel, que era la producció, no? Que s'encarregava de que allò tingués un vestuari, tingués un lloc on representar-se, tingués una il·luminació, tingués una sonorització. Vull dir, hi havia moltes coses que nosaltres, per sort, podíem obviar durant un temps per centrar-nos només en el guió i en les cançons. I Minoria Absoluta, que portava la producció, amb en Jordi Celles al capdavant, se'n cuidaven de les altres coses, com també organitzar el càsting, per exemple, que és una cosa que porta molta feina, i van fer-ho ells. Vam treballar realment colze a colze, perquè no podia ser d'una altra manera. Per començar, des de textos que es van acabar convertint en cançons, és a dir, idees que havien de ser escenes, que finalment necessitàvem ritme, que avancessin ràpid, i llavors les vam acabar convertint en cançons, i fins i tot a l'inrevés, de primeres idees de moments de la psicologia dels personatges que eren com cançons introspectives, que al final s'allargava massa l'espectacle i es van convertir en escenes. Vull dir que hi havia una mica de les dues coses. I amb en Sergi Balbel com a director vam estar tota l'estona tirant ponts d'un costat a l'altre perquè l'espectacle funcionés, i ell feia sacrificis de la seva part en benefici de la música, i nosaltres també en alguns moments, des de retallar cançons perquè encaixessin millor amb el ritme de l'escena fins i tot allargar-les o buscar connectors musicals, no? De dir, aquí necessito un tros musical perquè, fins i tot per qüestions pràctiques, perquè hi ha un canvi d'escenari i necessites 30 segons de música extras perquè si no es canvia l'escenografia. Des de la parcel·la musical, a Pares Normals, vam participar nosaltres 3. Vam tenir com a mà dreta en Joan Martorell, que ens va ajudar en els assajos com a director musical, i a més ell també estava a la banda. Una banda que la formaven ell, la Laia Fortià, l'Anna Fuster i en Vicenç Martín. Per tant, hi havia 4 persones tocant en directe cada nit. I a més, els cantaires, que eren 8 actors i actrius que posaven les seves veus. Per tant, teníem allà 12 persones a tope donant el seu talent cada nit perquè allò fos un èxit com va ser. Vam invertir molt de temps. Jo crec que Pares Normals s'estrena el 22, però en comencem a parlar l'any 18. Per tant, són 4 anys, o sigui, no seguits, no només dedicant-nos a això, evidentment, però des de la concepció fins al dia de l'estrena estem parlant de 4 anys, que és moltíssim per un projecte, i per tant, quan arriba el moment, estàs molt content de veure-ho estrenat. Treballar amb actors i actrius de diferents edats és meravellós, no? Perquè al final cadascú t'aporta una cosa ben diferent, però alhora és superenriquidora. Doncs tenir gent com l'Albert, que és un veterà que és capaç, no, d'emocionar-te amb una mirada, al costat de gent com l'Emma Alegret, que feia el paper de la nena, que resulta més que és la meva filla, que llavors també hi havia un component d'emoció extra, perquè al final era inevitable no separar la relació que tinc amb ella. Doncs crec que enriquia molt l'espectacle, no? De fet, un dels punts forts de Pares Normals era fer aquest retrat de la paternitat en totes les seves etapes, i quina millor manera que retratar-ho a través de diferents generacions d'actors i d'actrius, i
i així enriquir encara més el resultat final. Tenim moltes ganes de fer un nou musical després de l'experiència. Ja en teníem, o sigui, abans de fer el nostre primer ja visualitzàvem fer-ne més d'un, però després de Pares Normals la veritat és que vam acabar molt i molt contents i estem pensant en el següent. Tenim idees que encara no es poden explicar, però ja estem parlant amb productors i sembla que la cosa potser no serà l'any que ve, però en breu podrem començar a donar notícies del que serà el pròxim musical dels Amics de les Arts.